Aquest és un altre encàrrec de Pep Guardiola. Per un altre partit decisiu. I aquest el juguem a casa. Es juga al Camp Nou. Un altre cop, un vídeo d'equip, de tot l'equip. Un muntatge on surten tots. Després de l'escalfament, els jugadors tenen una cita sorpresa al vestidor. Un altre cop, igual que Roma, ara fa gairebé un any. Poseu-vos en situació. Apagueu els llums, pugeu una mica el volum i imagineu-vos que ens trobem al vestidor del Camp Nou just abans de saltar la gespa. I imagineu-vos que estem a un sol pas de guanyar la Lliga, a un sol pas de tornar a ser campions de la Lliga més llarga, la Lliga dels 99 punts. To notice when the call came down the line up to the platform of surrender. I was brought, but I was kind. And sometimes I get nervous when I see